Aquest any els casals d'estiu de l'Ajuntament tornaran a sortir amb aquest estiu viu per tots els infants i joves. Comencem inscripcions fins al 30 del mes de maig. Podreu fer-se per internet, a la pàgina web de l'Ajuntament, a la pàgina web d'Educació, les trobareu, les inscripcions, i funcionaran aquests casals des de l'última setmana de juny, tot el juliol i el setembre, en horari de matins. I esteu tots convidats a participar-hi. El lema i el treball que es farà durant els casals és una mica el tema de la sostenibilitat, casals sostenibles, activitats sostenibles. I com a novetat, aquest any tenim el bus bici, d'anada i de tornada de les escoles. Els mateixos monitors acompanyaran i farem les rutes amb els vostres fills i filles en bicicleta, per això, per tenir uns casals més sostenibles. Hi haurà servei de menjador i els casals aquest any es concentren a 4 escoles de la ciutat. A l'escola Estel, que de moment, per situació de Covid, només hi podran assistir alumnes de la mateixa escola, i la resta d'alumnes podran repartir-se entre l'escola La Sínia, l'escola del Vic Centre i l'escola de l'Andersen de Vic.